se va contactar en la conselleria, van vindre els tècnics forestals de la conselleria, se van marcar els aproximadament 30 pins en l'àrea de Santa Quitèria i 95 pins en l'àrea de Villarreal del Termet, de la Mareu de Gràcia. Estan marcats i el que s'ha fet és demanar ofertes a diferents empreses per a que, quan antes, se tallen i se s'emporten per evitar que aquests insectes, que són els que maten el pi, se trasladen a altres pins del voltant.